molts han vingut d'escoles de l'àrea metropolitana, això és cert, però és veritat que, per exemple, tenim gent de Tarragona, tenim gent de Tortosa i Amposta. De tenir una aula de percussió, perquè una aula de percussió és una aula complexa, has de tenir molts instruments diferents. Podem trobar una mica els instruments de tradició clàssica. Trobem els xilòfons, les marimbes, els vibràfons, que són instruments de làmines més grans, més petits, que són de fusta o són de metall. I per fer el gamelan hem sigut una mica més exòtics i hem aconseguit també gongs i altres instruments així de metall, que no són els tradicionals i que els hem aconseguit gràcies a l'ajut de totes les escoles i de tots els professors que s'han implicat en aquesta trobada. I a més tenim de convidats especials d'avui els exalumnes del Conservatori de Sabadell, que també al seu dia van ser així petitonets i s'han fet grans i ara toquen. Són professionals de la percussió i a més estan aquí avui perquè el Conservatori de Sabadell celebra 125 anys.